espacials i ocupareu el nostre planeta. D'aquí a uns 20 anys, exactament 20 anys, destruireu tot el que està a les vostres mans i us fareu amb el nostre planeta. I és per això que us hem portat aquí. Volem que coneixent-nos aprengueu a estimar el nostre planeta. Sereu aquí durant unes hores, 8 hores, exactament 8 hores. Coneixereu tots els secrets que amaga cada racó del nostre planeta. Passat aquest temps tornareu a casa i podreu passar el Nadal com fins ara i sempre quedarà en el vostre record el que vau viure aquí